Cosmi va néixer el 1985. Tot va començar a través d'un problema familiar, una fallida familiar. Dic fallida perquè va ser fallida familiar i fallida empresarial, no? El meu pare va tenir un accident i a partir d'allí es va derrumbar tot una mica, no? Era una petita metal·listeria, un sistema vertical, ho produïen tot. Compràvem la matèria prima, la transformàvem, la políem, la cromàvem i fèiem els accessoris de bany. En aquell moment el que vaig entendre va ser que l'única manera de generar negoci, ja que no em podia endeutar amb ningú perquè ja estava molt endeutat, era generant un producte diferent que realment fos interessant pel mercat, que fos rentable i reinvertir els beneficis que aconseguia amb la venda d'allò. Vam analitzar molt bé quin era el producte que es venia al mercat i vam intentar industrialitzar-ho d'una manera millor. I va tindre èxit això. A partir del 90, quan ja havíem millorat el producte existent al mercat, vam començar a buscar el que jo vaig definir com necessitat latent. Allò que si estigués al mercat es vendria però no hi era. Llavors vam començar a treballar el disseny i la qualitat amb uns materials diferents, inclús amb la innovació, no? I això ens va donar molt d'èxit. Quan tens un producte diferencial, és atractiu a nivell global. Quan tens un producte normal, només pots vendre per cost, no? I això també ens va portar a un altre aspecte molt important, que va ser productes amb valor afegit. I valor afegit ens va donar més rentabilitat, no? Que la vam anar reinvertint en disseny. Primer el disseny ens el fèiem nosaltres, i a poc a poc vam començar a treballar amb joves dissenyadors. Disseny, innovació i qualitat, que ens va donar aquest valor afegit que ens va permetre començar a tocar alguns mercats internacionals. Del 92 al 2001 vam començar a exportar, i encara que exportàvem poc per país, però exportàvem a molts països, vull dir, estàvem presents en 30 o 35 països. I en canvi el proveïdor que teníem més lluny el teníem a 20 quilòmetres d'aquí, de Caldes de Montbui. Vaig plantejar fer tota una recerca de proveïdors a nivell mundial. Tenim una planta nostra, el 97% és nostre, el 3% encara està en mans xinesos. Hem implantat el nostre model de gestió i la nostra cultura d'empresa. Nosaltres tenim tres potes molt clares. La primera pota és la que nosaltres demanem disseny i innovació. Ens captem del món intel·lectual, del món creatiu, d'arquitectes, de dissenyadors, de persones que tenen idees, les idees, i tenim un departament de disseny que es dedica és a industrialitzar el producte i el deixa a punt de compres, perquè nosaltres no produïm res. Tenim un model de gestió, que és la segona pota, que és la que busca els proveïdors que inverteixen intensivament i són especialistes d'aquell procés. Llavors ara fem els mollos, treballem amb ells, desenvolupem els productes, els components, i invertim en els mollos i ell ens fa la producció d'aquells components. Llavors tenim la nostra planta, a Xina o aquí, que fem el control de qualitat i l'ensamblatge. I després tenim la tercera pota important, que és el màrqueting, no? Com arribem al mercat, no? Com enviem el missatge al mercat, que és amb el que ens està ajudant a Acció 10 ara. Nosaltres, que sempre hem dit que som una empresa innovadora, que tenim un disseny diferencial, que invertim molt en I+D, i el gran problema que hem tingut sempre és que es passava com el joc del telèfon quan érem petits, no? Que per aquí deia mà, jugàvem 6 i al final sortia X, no? Per què? Perquè es perd la comunicació, es perd el que nosaltres denominem la traçabilitat, que no són capaços de transmetre al consumidor final el que realment volem fer. Amb Acció 10 el que estem fent és tot un pla d'implantació amb els punts de venda, amb uns expositors, que siguin molt més atractius i que realment no perdem aquesta traçabilitat. El que he vist en alguns països que són molt més oberts que nosaltres. Aquí trobes que l'empresari d'aquí és molt tancat. És com que això és casa meva i no t'hi fiquis i escolta'm i tal. Jo al final penso que no, que aquí el que s'ha de buscar són les oportunitats, oportunitats per les companyies, i el que s'han d'unir esforços realment per sortir fora. Nosaltres som la divisió de Roca de mobiliari, accessori i mampares de bany, i ells ens donen tots els recursos i tota la seva expertise i tota la presència mundial per implantar això a nivell del món. Amb aquesta cultura del bany que estem implantant i amb aquests nous hàbits de consum, està transformant-se tota la tipologia de producte, i amb aquesta aliança estratègica que tenim amb Roca, doncs el que volem és realment desenvolupar això i liderar el mercat. Doncs hem plantejat ser líders del mercat europeu
pues, en el període de 15-20 anys, no? Vull dir, però amb diferència, amb aquestes famílies, mobiliari, mampares i accessori de bany, no? I pues, amb això ho estem fent. Ho farem amb creixements naturals i amb creixements també via adquisició.